Bona tarda. Tornem a ser aquí dalt. Aquest dematí ja hi hem estat, però ara pugem en el bloc que està dedicat a l'article 155. El 155 l'han convertit en un número que no el volem sentir. I pobre, el número no en té cap culpa. Amb el 155 hem escoltat que han atacat les escoles, han atacat les institucions i han fet servir el 155 per usurpar les institucions, bàsicament. I això és un atac a tot un poble, perquè no hem d'oblidar que les institucions, com ja s'han dit en les diferents interpretacions que han fet, a les intervencions, són els representants del poble. Les institucions no tenen sentit si no representen a la gent que els escull. L'escola ha estat atacada perquè l'escola el que fa és ciutadans crítics. I amb ciutadans crítics és més difícil que els poders puguin fer el que els doni la gana. I és per això que l'ataquen. I de fet, amb una frase de Montserrat Roig que deia: la cultura és la posició política més revolucionària a llarg termini. Cultura també és igual a educació. I és per això, perquè fa ciutadans crítics, compromesos. El que sí que no hem d'oblidar és tot el que ha suposat el 155. Hem de repassar bé què ha suposat en el cas de les institucions. Amb el 155 se'ns va dissoldre el Parlament. Es va cessar tot un govern i el mateix dia van convocar eleccions. El dia 2 de novembre entrava el govern en ple al Parlament. Ai, per favor. El dia 2 de novembre entrava el govern en ple a la presó i una part se'n anava a l'exili. El govern de l'Estat convocava eleccions pel 21 de desembre i el 4 de desembre van deixar sortir a uns quants presos i uns altres s'hi van quedar dintre. Sempre hem pensat que els van deixar sortir perquè no es creien el resultat que podrien treure i que efectivament vam treure. En el moment que els grups independentistes podien tornar a formar govern va ser quan van tornar a empresonar els presos que havien deixat sortir. En aquest cas, en el meu cas, va ser en Jordi Turull, que estava a mig debat d'investidura i el van tornar a empresonar. No van deixar que escollíssim els representants que volíem tenir al capdavant. Ho van fer una i una altra vegada. Finalment, vam aconseguir posar-nos d'acord per tenir un altre representant que semblava que sí que els hi anava bé. Bàsicament no tenien cap altre motiu per dir que no en el que s'havia escollit. Però continuen. Cada vegada que hi ha un pas, amenacen en tornar a aplicar el 155. El que sí que no hem d'oblidar és que oficialment el 155 sí que l'han aixecat, però a la pràctica no. L'economia continua estant intervinguda, controlada. Les amenaces hi són constants. Això, el que hem d'aprofitar és denunciar-ho. Espais com aquest, on puguem explicar quin és el cas, les hem d'aprofitar. Hem d'explicar tot el que hi ha. Bàsicament, perquè va molt més enllà d'ideologies polítiques. Si la ideologia política que tinguem es basa en la democràcia, hem de denunciar-ho. Perquè el que no podem fer és callar, que és el que voldrien. I ara que la Montse parlava que hem de fer pedagogia, l'Associació Catalana pels Drets Civils hem presentat, durant la Setmana del Llibre en Català,
hem fet un llibre que es titula Contes per la llibertat, que creiem que és un llibre que serveix tant per petits com per adults, però que us ho recomanem per fer d'aquesta pedagogia que ara parlava la Montse. Per tant, és un llibre que va sobre uns quants dels drets civils, es van escollir-ne uns quants, no es van agafar tots, i han representat, són 11 contes, hi ha 11 autors que han escrit un conte cada un, amb 11 il·lustradors, s'ha il·lustrat cada conte amb una il·lustració, i una mica era per explicar què són els drets civils als joves, perquè bé, ens en vam adonar que teníem tan assimilat, tan assumit que teníem aquests drets civils, que no ens n'adonàvem que s'han de defensar dia a dia perquè es poden perdre. Crèiem que això no era possible. I per això vam pensar que la millor manera era poder fer pedagogia i ensenyar quins són aquests drets, ensenyar que tothom té aquests drets. Drets tan bàsics com són el de reunió, el de pensament, lliure pensament, el de no detenció arbitrària. Totes aquestes coses calia reforçar-les. Per tant, vam decidir-nos fer el llibre en format de conte perquè pogués estar explicat als infants. Crec que s'ha dit tot, en totes les intervencions anteriors s'han dit moltes coses. Nosaltres volíem agrair un cop més que aquesta plaça estigui plena i un cop més que s'organitzin actes on poder fer denúncia. I una altra vegada donar-vos les gràcies per tot el que esteu fent i que nosaltres estem segurs com a familiars que ens en sortirem i això acabarà bé, perquè ha d'acabar bé. No estem tots, moltes gràcies.